en aquest taller de 3 dies hem treballat doncs, dos tipologies de conflicte, vale? El que és el, amb la família i amb l'institut. Han sortit molts tipus de conflictes i molt variats, el que passa que hem tingut de triar dos per poder crear les escenes que ara us presentarem. Aquesta escena és l'escena dels conflictes en la família. Vale? En un principi, a la família, vale? Pensem que hi ha unes relacions de poder estructural. Què vol dir això? Pues que es pressuposa que els pares, el pare i la mare, tenen el poder enfront dels fills. Vale? Es pressuposa. D'acord? Llavors, us demano un altre cop que estigueu molt atents, vale? Molt atents a cada un dels personatges, eh? I a com gestiona i com es comporta en el conflicte que veureu. 3, 2, 1, acció! Bon dia, són les 8 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Carles, què fas? Dóna'm el paper! No.
No. Carles, para ja! No, no, Carles, que no li fa el paper! No, Carles, dóna'm el paper, sisplau! No. Carles, ja està bé, que és un treball, d'acord? ¿Vale? Sí. Que li he d'entrar a la mà, dóna'm el paper, sisplau! No. Carles, dóna'm el paper! Carles, que no hi fa el paper, Carles! Ves, ja està bé, que estic farta de tu, dóna'm el paper! Espanya, que bé que esteu fent! Que no para, dona, que m'ha tornat... Però podeu fer... Podeu fer el paper, ja m'ho sento jo! Mama, estic farta! Jo no puc més de vosaltres, que esteu discutint de tot el món! Que no, que no! Per què creus que hi ha masclisme en aquesta escena? Home, és, jo crec que es veu, eh? Que la mare treballa fora a casa, dins de casa, arriba l'home i està treballant a fora, i l'excusa que arriba més tard, doncs es posa a veure la tele, no fa cas dels problemes de la família, és la mare que s'encarrega dels nens, etc. Doncs que sempre hi ha una disputa entre el germà, en el qual els pares no... els pares es acaben farts de sempre sentir el mateix. I sempre és la mare la que està amb els fills intentant fer que això no passi i el pare com passa la major part del dia treballant. Llavors com que passa una mica del problema. Reprendrem l'obra, sí, en el moment en què hi ha la primera discussió així forta, la discuteixen per la tele, per la Play, i la mare es posa al mig i el pare arriba a casa, vale? I veurem aquest pare de quina manera es comporta. Llavors els donem el 3-2-1 acció, sí? 3, 2, 1, acció! Vinga, va, que posis la tele, que no, la tele. Que no, que sí, no, va, que no. Sempre estàs igual, Carles, que no, que vull veure la tele, que ahir vas estar igual. Vinga, sí. Prou! Hola, carinyo. Hola, nens. Hola. Com estem? Malament. Oh, i això? Ha vingut la Mireia, l'ha canviat del canal i la mare ve la tele. I això per què passa? Mira, porten des del matí discutint. Jo no sé què els hi ha agafat avui, però porten tot el dia discutint. El matí mateix amb la lluita, estaves tu davant, eh? Ara amb la tele, jo no sé què més pot passar, ja. Fill meu, tens una edat, ja. I aviam, Mireia. Per què estàs al terra? Perquè estic fent el terra. I el Carles t'està molestant. Sí, no, perquè he arribat jo, volia veure la tele i ell no parava de jugar a la Play i jo volia veure la tele. Doncs, carinyo, això ho hem de solucionar d'alguna manera. Jo crec que tindríem que fer un horari i que cadascú veiés la tele unes hores del dia. O si no, que cadascú ho escolti del canal i tot això. Tu saps la... Bé? Vale. Juanfer? Sí. Solución rápida. La hermana mayor, yo soy hermano mayor, que pase completamente de hermano y no es problema ninguno. Ahí está. A ver. Pues un, dos, tres, acción. Pues mal. ¿Listo? Ah, el instituto de biología, ¿no? Es un parte. ¿Parte a ti? Pero si quedamos sin parte. Bueno, pues me gusta chillar y le chilla. No, no, que a mí nadie me chilla. Joder, Claudia. Pues, desde que vas con esa gente, eres otra. ¿Qué dices? Si yo soy la misma. Si el otro día me viste por la calle y ni me saludaste ni nada. Por favor, Dani, no exageres. Esta música la hemos tenido un montón de veces, o sea, ya está. ¿Pero no ves que la hago por tu bien? No, ¿no será que tienes celos? ¿Celos yo? Sí. Mira, mejor vamos a sentarnos porque... Pues mira, con Dios. Bueno, ¿qué tal? ¿Qué pasa? Me voy, ¿vale? Nada. ¿Qué va con esta venta? Nada, de la infancia, pero ya está. Hola. Nada. ¿Ya me dices? Nada, no soy de biología, no son parte. ¿Qué? ¿Habla? ¿Y eso? ¿Puedes explotar? Nada, se me ha chillado. No veo ninguna clase suya. Hago reventado. Hola. Oye, ¿tienes el móvil? ¿Yo? Sí. Si aún es que me la tienes a mí.
¿Qué más? ¿Alguien tiene el móvil? Yo, yo. Bueno, andate con cuidado que tengo poco saldo. Buena, oye, ¿me has llamado? Sí. Sí. ¿A quién? ¿Te lo ha pegado mi novia? ¿Qué habla? Vale, sí. Bueno, esta noche nos vemos y hacemos un botellón o algo. Vamos al río. ¿Vale? Vale. Venga. Oye, anoche hay que hacer fiesta, ¿eh? Anoche, tío. Venga, va, tío, venga. Venga, va. Dale, va. Va, haz el que gana, ¿eh? Venga, va. Venga, dale, que si no, malo. Venga, bien, va. La última bola, ¿eh? Que marque, la puta. Va, tira, tira. Venga, va. ¡No, corre, corre, dale! ¡Pero vete! Con cuidado aquí, tranquilo, ¿eh? ¡No, no, venga. Tira! ¡No, espérate! ¡Dale! Venga, calma. ¡Venga, va! ¡Te lo chuta! Oye, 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 vamos a ver. Oye. Dale, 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 tira. ¡Pero queréis escucharnos! ¡Pero no pasa! Joder, pues yo qué sé, que nos hemos encontrado aquí y que te quería pegar. ¿A mí? Sí, a ti. ¿Qué hablas? ¿Qué te ha dicho? Que, no sé, que la habías mirado mal el otro día, o yo qué sé, yo qué sé. ¿Qué dices? Ah, vamos a buscarlo. No, vamos a buscarlo. No, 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 no pasa nada, muchacho, que ya lo pillaremos cuando vayamos por... ¿Qué has hecho, chavales, eh? Yo me quedo una cara de meter a esa peña. Madre, vale. Venga, va. Oye, tú. Yo. Sí, hombre. ¿No ve a alguien más aquí? Aparte de todo. Vale? Que és la filla gran de la família, té 15 anys. El Marc farà de Carles, que és el fill petit de la família, i té 12 anys. L'Àlex fa de pare. Eh? És un pare que està molt estressat, tot el dia treballa. Vale? I l'Èlia farà de mare, és la Marta.